benvinguts a Cop de Gas, el programa de motor més divertit de la ràdio. En Joan Custó i Roberto Villasport. Presenta Tavi Moreno. Molt bé. Bona nit i benvinguts a un nou programa de Cop de Gas. I aquí estem, intentant passar el confinament. Bueno, quasi ja comencem a les fases. Estem a fase 0. Joan, com portes la fase 0? Bona nit a tothom, benvinguts a Cop de Gas. Pues mira, la fase 0, jo no sé si allò de... Encuentro's en la tercera fase, ¿vale? Jo espero ja veure els extraterrestres a la tercera fase. Però de moment estem aquí confinau, la fase 0, i sembla ser que els que estan propers a l'àrea del Vallès, bueno, àrea metropolitana, i alguns més i tal, ho tenim xungo. O sigui que... resignació. Tiempo al tiempo, que diuen. Sí. Molt bé. Roberto, buenas noches. ¿Cómo estamos? Buenas noches. Pues nada, aquí estamos. Que yo tanto cambiar de fase, al final vamos a girar al revés, como los motores. No sé. Pero bueno, aquí estamos. Aquí seguimos una semana más. Y nada. Poca cosa. Bueno. Poca cosa o mucha cosa, tío. Porque hace unas semanas hablábamos de las carreras virtuales y casi se dan de palos últimamente con las carreras virtuales. Castañas hay. Sí. Ha habido el rally Tierra Santa de Lorca. Y bueno, y ahí ya nada más empezar, ya en el primer tramo ya penalizaron a Nils Ulans. Y bueno, decidió de dejar el campeonato. Porque lo penalizaron por recortar en una curva. Bueno, en algunas curvas. Y bueno, le pusieron la penalización y que se podía haber reenganchado el Super Rally, pero decidió de abandonar el campeonato. Pero bueno, pero hay que decir de que ole el campeonato del Super Rally, porque el supercampeonato, porque hay que ver el rally tan chulo que hubo. Estuvo el chaval este, el Billy Cherokee este, que es el que se adjudicó la victoria, que es un gamer de estos profesional. Y bueno, ya habían bastantes pilotos, estaba ahí Banares, había bastante nivel. Estuvo bastante chulo y las cámaras on board y todo lo que han ido poniendo se veía bastante espectacular. Además, 18 horas de directo que hicieron, o sea que... Sí, sí, además, lo bueno es que ves... Sí, no, y es que además... 18 horas de rallies. Sí, sí, pero es que además, Joan, hostia, veus com condueixen, tio, i les reaccions dels cotxes... Són quasi molt semblants a les cotxes de veritat, tio. Així com ves alguno que no lo acaba de controlar, però hi ha alguns que hacen el balanceo, pum, entra en el cotxe de lado. O sigui, els veus funcionar, tio, i molt guapo, molt guapo. La verdad que el Cherokee este me han dicho, lo han criticado bastante porque se ve que se mete bastante con los pilotos y con el rally real, ¿sabes? O sea, va un poquito de megaestrella este tío también. Sí, va un poquito con los humos subidos, pero bueno, por los comentarios que ha puesto se le ha criticado bastante y bueno, a ver cómo sigue el campeonato, si sigue también todo el campeonato, si no sigue todo el campeonato y a ver. O sigui, que ens hauran de plantejar el cotxe que tenim de ral·lis, agafar una pantalla, al volant treure el que tenim i posar un de play, rotllo play, i com a mínim la sensació de que estàs a dintre del cotxe... Bueno, Joan, ¿vale? La sensación de dentro del coche no la tens. No la tens. Pero bueno, estás dentro del coche, que eso es mol. Sí. Yo lo que estoy esperando es que cuando termine la cuarentena, abrirás el Wallapop y pondrás: se vende simulador. Los simuladores. Cuando empiecen los rallies, de verdad. No em dic, pero una cerveza, ¿no? Una cerveseta. A la cerveseta. Salut. Del Cop de Gas. Bueno, escolteu una cosa, va, que avui tenim convidat i a més hem de parlar largo i tendido perquè a més és un tio que porta molts anys amb això de les carreres i ens ha d'explicar moltes coses. ¿Vale? Per tant, ara li diem, aviam si es connecta i ja podem començar a parlar amb el Quim, perquè la veritat és que ja quan vam tindre aquí un dels pilots que porta ell, el Xavi Domènech, vam estar fent gestions, però en aquell moment anava molt liat de feina i no va poder vindre al nostre programa en directe i avui hem aprofitat, o aquesta setmana hem aprofitat el confinament per intentar contactar amb ell
i al final, pues mira, el tindrem avui aquí al programa i explicant-nos una mica, pues bueno, pues de tot una miqueta parlarem amb ell. No sé si encara han entrat, si el tenim, si no el tenim. Estamos en ello. Bueno, pues ara ja, ara sí que ja entra. Ah, ja tenim. Què tal, senyor? Com estem? Com va el confinament? Bona nit a tots. Molt bé, molt bé. La veritat que, bueno, aquí estem confinats amb la família i, bueno, estem bé, estem bé. Estem en una zona rural, vull dir, no tenim gaire dret a queixar-nos. Estem bé. El porteu bé, el confinament, no? Sí, molt bé. Bueno, estàs treballant, fas feina, no? A part d'estar confinat o no? O fas fet per on? A altres negocis que tinc això, anem fent així online, els treballadors i tot, i bueno, que és el tema carreres, ara mateix, doncs, no estem parats. Molt bé. Bueno, escolta'm, va, comencem una miqueta. D'on et ve això de les carreres i quan vas començar les carreres? Perquè ja fa uns quants anys. Com va anar el fet de començar les carreres? D'on et ve això de l'afició de córrer i fer coses de motor? Jo vinc d'una família molt arrelada al motor. Els meus cosins, sempre tothom han corregut amb moto, han fet coses, i ja de ben petit, a veure els cotxes a passar aquí, Grions, el Costa Brava, l'autocross de Sils, sempre, bueno, i a muntar el drama, però al final m'hi portaven, no? I, bueno, sempre he tingut molta, molta, molta afició. Els cotxes, sempre, a la meva oportunitat, ja pujava una moto, el que sigui. Amb 7 anys ja vaig aconseguir un compressin una cota 49, i sempre fent coses d'aquestes, no? I, bueno, tenia un cosí que en aquella època corria pujades amb costa i motocross i, bueno, el meu pare m'hi portava. Hòstia, sempre allà, d'allò per les motos i pels cotxes. I, bueno, és una passió i que cada vegada ha anat a més. I amb 14 anys vaig volcar els 600 de la meva mare. O sigui, ja li vaig agafar el cotxe, li vaig volcar. I, bueno, allà seria l'any 89, aquí al poble, cada any fèiem eslàloms. Hi havia el de la Festa Major, el de Reis, es feien coses d'aquelles il·legals, que ara és impensable, però llavors, bueno, hi havia molts cotxes. I em vaig fer un set d'un Boca Negra. Vaig començar a fer un eslàlom així de poble. I ja més endavant vaig començar a córrer enduro. L'any 92, vaig fer els 18 anys i tal, vaig començar a córrer enduro. Vaig comprar una Honda CR llavors i vaig debutar a Prat de Lluçanès, la carrera de Campionat d'Espanya, que va diluviar tota la nit. O sigui, va ser allò una debacle. Va ser, bueno, dormíem allà en una tenda de campanya, ens entrava l'aigua, bueno, va ser bastant dur, però bueno, el resultat va ser bo i va ser gratificant llavors. I, bueno, llavors, el 94 vaig quedar sotscampió de Catalunya, de júnior, de trams d'enduro, i el 95 ja em poso a fer slaloms. Jo tenia el meu cotxe de carrer, era un 205 Rally, i em vaig apuntar a fer un slaloms. El campionat ja havia començat, però tenia a la colla, hi havia el Rolf Soler, que tal, que corria amb el 127, i em deia, va, doncs m'apunto. I va anar així. Vaig començar a córrer slàloms i bueno, aquell any vaig anar seguint els slàloms que quedaven i vaig quedar sotscampió. Vam acabar empatats amb el Josep Solà, però el reglament deia que el que havia participat a més carreres guanyava el campionat. Llavors va guanyar. I vaig quedar segon. I ja, bueno, llavors ja l'any 96 em vaig comprar el 205 Rally d'asfalt, amb rodes velles, bueno, llavors tenia la sort que era mecànic i tot m'ho feia jo, i aquell any vaig fer dues carreres, vaig fer el Cales i l'Empordà, que eren els que me quedaven a prop. Jo sempre anava a veure els ratllis, deia, hòstia, algun dia jo això ho tinc que fer. I bueno,
allà amb la colla, que em feien l'assistència i tal, pues, allà va ser quan vaig debutar ja a ratllis més serios. Després del 205 va vindre el 106, no? Sí, el 205 vaig córrer el 96, 97 i 98. El 96-97 vaig arribar a portar 4 o 5 copilots diferents. Hòstia, allò que no trobes cop i tal. En un d'aquests ratllis, el 2000 viratges, va venir un Miquel Amblàs i em va dir, hòstia, m'ha passat molt bé tal, aquest any tinc compromisos, però si vols l'any que ve... I va ser com vam començar junts amb el Miquel. Llavors ja el 98 vaig fer tot l'any amb ell. I llavors el 99 vaig comprar el 106 KitKat que havia sigut del Guixeres. I vaig fer un ratll amb aquell cotxe. Que va ser on vaig tenir el meu primer abandonament, que bueno, vaig patir molt, perquè jo era dels que anava a la carrera amb el cotxe en marxa, no tenia mèrits i tal. I mai, o sigui, abandonar no em havia passat mai pel cap. I bueno, se'ns va trencar una ròtula per un fil de rosca i anava, almenys anàvem segons el ratll, anava primer a Guixeres amb tota la il·lusió, doncs bueno, allà al tram de Talamanca, bum, vam anar allà amb unes oliveres allà aparcats, no va passar res, però clar, vam quedar sense la direcció. Sí. Ja, va ser un drama per mi perquè, hòstia, va ser el meu primer abandonament, no havia abandonat mai i bueno. Era el 106 aquest, el KitKat aquest, era el que no era ample, veritat? No era ample, no, era estret. Era un 1600, donava 160 cavalls, però molt equilibrava. Havia tot un kit Peugeot Sport, de manguetes, de trapecis... Anava molt bé aquell cotxe. Era un joguet. No corria molt, però, hòstia, tenia un... Clar, la caixa de canvis era del 306 màxim, o era matxe, però... Anava sobrat de canvi, anava sobrat de tot. I, bueno, un motoret de 160 cavalls, 8 baules, anava molt bé. Un cotxe per divertit i, bueno, amb el qual guardo molt bons records, perquè també vam fer un ratll aquí a... Els Àngels feien, els de PK7, organitzaven un ratll sprint. I, bueno, vaig fer tercer, va guanyar el Blázquez, amb Luis Aguicar, va fer segon el Dani Solà amb Luis Aguicar, tercer jo i quart el Vinyes. I si et volia els tres sets de podi, jo em vaig colar allà. El cotxe que era bastant competitiu. Vam fer un Sant Julià que vaig fer un scratch en una de les passades. Que va guanyar el Vázquez també amb un Ibiza. Jo vaig fer segon. I bueno, una de les passades vaig fer scratch. Era un cotxe... Però, bueno, si no et distreies gaire, podies estar per allà. Llavors, tampoc hi havia els cotxes que hi ha ara. Bueno, un cotxe bastant competitiu. Era un cotxe molt equilibrat. I després vas comprar un Saxo, no? No, llavors, jo aquella època anava molt amb l'Arcadi de F Sport d'assistència. Llavors, cancel·lar-lo, i a part que m'agrada molt la mecànica, doncs a vegades plegava a les 7 del vespre del taller i m'anava al seu taller per aprendre i bueno... M'agradava molt, tenia molta passió. I anava amb ell d'assistència per tot Espanya, fer assistència al Vinyet, havíem anat a la Copa Eivissa, i bueno, allò que em va trucar l'Antonio Sanini, aquella, que volia parlar amb mi, i vaig pensar, hòstia, segur que em truca per anar a fer assistència, vaig tenir un equip, i vaig allà, em vaig reunir, i diu, mira, que va dir, ara aquest any volem muntar un equip júnior, hi ha el Guixeres que forma el Saxo Guicard i volem muntar una segona estructura d'un cotxe d'un Saxo de la Copa per fer el català, per ajudar gent jove i t'hem escollit a tu. Hòstia, jo vaig quedar allà i bueno, aquell any, doncs mira, vam córrer tot pagat per Citroën del Rec Catalunya i hòstia, arribava allà amb la meva bossa, corria, hòstia, molt bé, inclús el Ratll i Salou no em va avisar, arribo allà, hòstia, i per tancar no hi havia el cotxe, hi havia un Saxo Guicard. Aquest ratll vaig fer amb el Saxo Guicard del Guixeres i al Guixeres li van donar el Saxo oficial. Hosti. I bueno, va ser aquell any que va dir l'Ulietano. Vam arribar al Saxo i va anar amb els genolls. Bueno, vam acabar quatre cotxes. O sigui, la majoria de cotxes es van quedar amb el motor trencat allà al passeig, a l'entrar. Va ser un any molt dur. Em recordo allà a la riba diluviant, baixava aigua, anàvem deslligats, xugant el vidre, no ens hi veiem. Estava tot entelat, la parrilla faros es va apagar, es va emplenar d'aigua,
Hòstia. Un caos de ratll i jo recordo d'haver les passat putes. I bueno, aquell any vam fer aquest projecte de Citroën, va anar molt bé i tal. Llavors ens van proposar fer el Campionat d'Espanya amb un Saxo Kit Car l'any següent, però clar, allà ja havíem de pagar i no havíem els diners. Llavors va ser com vam decidir fer la nostra pròpia estructura i bueno, va ser com vaig començar amb el Mitsubishi Evolution, que vaig córrer l'any 2001, que vam guanyar el Gruppen aquí al català i vam fer subcampions. Allà em va guanyar el King Camps. Després l'any següent el vaig fer una mica grup A, petites millores, i l'any següent vaig fer segon, que va guanyar el Gruppen. I bueno, llavors ja el 2002 teníem un projecte d'anar a fer el Mundial amb un Evo 7 i a fer el Campionat d'Espanya amb un Punto Super 1600 perquè la Rec Catalunya se'ns havia involucrat i llavors jo allà em vaig quedar sense sponsorització. El meu cunyat, que m'ajudava molt, va morir, bueno, una sèrie de coses i ja vaig quedar una mica penjat i hòstia. I va ser el moment de tocar una mica de peus de terra i bueno, jo era la meva il·lusió fer ratllis, vaig començar amb un 205, però per mi allò ja era un somni complet, hòstia, he arribat fins aquí, no? Pues jo per mi ja em donava per satisfet, tenia plans per fer-me una casa, tenia altres projectes, que veia que si seguia corrent, evidentment el Mundial allò ho havia de descartar, van fotre una multa a la FIA perquè estava inscrit i em vaig tirar enrere, vaig haver de pagar-la, i bueno, va ser un moment de prendre una decisió. I seguir el nivell que corria era molt complicat, tot valia molt, no tenia ajudes, i va ser quan decideixo pues, deixar-ho de moment. No? Vaig plegar i bueno, la meva intenció era deixar-ho. Jo tenia la furgoneta com corria quatre coses. Què passa aquell any? El meu cunyat i el Ferran Forés això estaven liats a la federació i van muntar l'Open. I van muntar l'Open. A l'Open, el guanyador de l'Open tenia un premi que era córrer la Copa Punto l'any següent. Aquell Punto corria dintre la nostra estructura. Què passa? Tot això se'n va anar a l'aire. El meu cunyat no hi és, saps? Això valia uns diners i tot això se'n va a l'aire. Llavors, què passa? El Besols, que era el tio que havia guanyat l'Open, es quedava penjat. Tot això, bueno, en Joan Ayats, que llavors era el president del Rec Catalunya, de Fiat, diguéssim, que és d'aquí Tordera, el meu poble, i el coneixem i tal, vam parlar amb ell i va dir, no, jo apunto. Jo, clar, i tot això de les carreres, vaig començar a fer assistents i això, arrel d'això, jo em posava la pell dels Besols. I si tocava el premi, dic-li que, pues que no, però això no hi és. Vaig posar una mica la seva pell, les il·lusions que tenien, era ell i l'Àlex Zaro, tots dos joves, tal, i bueno, vaig quedar un dia amb ells, vam venir aquí a casa, vam estar parlant, i vam dir, mira, entre tots intentem tirar endavant això. I jo tinc aquesta furgoneta, jo et faré l'assistència i duré el cotxe i anem a fer aquesta Copa Punto a veure què tal resulta. I va ser com vaig començar a fer assistència, arrel d'això, un tema accidental. Jo no, ni m'ho havia plantejat. I, bueno, vam fer la Copa Punto aquell any, llavors va venir el Joan Segur, que era amic, hòstia, no m'hauries de fer el Clio o tal. Va venir l'Edu, que érem molt amics, que havíem... Érem companys d'equip, amb el meu Mitsubishi, i bueno, vaig començar a liar una mica. I bueno, llavors jo havia acabat d'obrir una botiga d'accessoris, de cotxes i tal, que, amb un meu cosí, que és on jo treballava, que ell tenia una agència Peugeot, i jo des dels 15 anys que treballava allà. Estava allà treballant de mecànic i tal, i vam obrir una botiga d'accessoris. No? D'aquí ve el nom de MC Racing. Per aquí vaig aprofitar el nom. Perquè MC Racing, o la M és de Manresa, que és el meu cognom, i la C és de color, ell és de color verd. Llavors, vam obrir una botiga que es deia MC Racing.
Jo començo amb assistència i vaig aprofitar el nom de Meza Racing. Aquest ell va estar uns anys amb mi, ajudant-me i tal. Fins que l'anem endavant ho va deixar. I, bueno, vaig començar així, d'assistència. Vull dir, arrel d'això, vaig començar. Aquell any vam fer la Copa Punto amb el Besòs, el Joan va començar a fer alguna carrera amb el Clio i vam guanyar la Copa Punto. Vam dedicar al meu cunyat i tal, i bueno, aquell any vam guanyar la Copa Punto. Això era l'any 2003. Sí. Llavors, el 2004, vam fer el Volant RAC. Vam fer el Volant RAC amb el Besòs, també. Vam guanyar la Punto, vam fer un 206, i recordo que vam acabar segons per un punt. Però el que va guanyar no havia guanyat cap carrera i nosaltres havíem guanyat 5 o 6. Què passa? Vam abandonar amb una i l'altra sempre havia fet segon. Llavors el RAC ens va pujar igualment. Des de FIO, que va ser l'any 2005, ens va pujar igualment. Aquest any també el Joan Segur l'animo i bueno, ens vam animar mútuament, va comprar un Ibiza KitKat. Jo també em va donar un plus i a tocar cotxes més grossos. Perquè en aquest moment doncs, bueno, feia el seu Clio, feia el cotxe aquest del Desafio. Clar, jo a més treballava de mecànic, això ho feia els vespres i cada setmana. Amb la qual jo... Et vas anar liant. Per passió. Les coses les fas més amb passió que per res més. I bueno... vaig començar a liar així. Llavors, el 2005 vam estar fent el Desafio. No ens va anar gaire bé, era el primer any nostre fora, però sí que vam adquirir molta experiència. També arrel de que el Joan compra l'Ibiza va guanyar el Rally del Vallès, recordo que ja vam començar a guanyar algun rally al català. I, bueno, vam sortir fora aquí i vam començar a agafar experiència. Vas a Astúries i patint un colló, vas a no sé on... Amb tot això anàvem recopilant una sèrie de dades que llavors, quan vam tornar el 2006... El 2006 vam guanyar 6 carreres, si no recordo malament. Vam guanyar 6 carreres i érem campions a falta d'una carrera. O sigui, amb l'experiència de l'any anterior, fem arreglatges d'autovolcant, moltes històries, ho vam poder anar... canviant, no? Teníem l'experiència l'any anterior, allà ens passava això, allà ens passava no sé què, i llavors el 2006 ho vam guardar, o sigui, ho vam fer bé i bueno, vam guanyar. Llavors aquí, clar, l'any següent el RAC ens apujava un tant per cent bastant elevat, bueno, hi havia un pressupost i bueno, vam fer el primer Mitsubishi Grupera de les Vols i vam aprofitar a fer un Palermo. Vam muntar dos Mitsubishis, no? I anàvem creixent i tocant cotxe millor. I, bueno, aquell any també va ser un any molt emotiu, va anar molt bé. El Besòs va guanyar l'Evo Cup, el campions d'Espanya Grupena, i l'Edu, si no va ser aquell any, i va ser el següent, també vam guanyar el campionat de Catalunya Grupena. I se la va fer tercera a la general. Vaig dient així una mica a memòria, eh? Tinc poca. No, el que he estat buscant informació i teniu una pàgina web de fa molts anys, suposo, i que no està gens actualitzada. Bueno, quan va sortir el Facebook, tot això la vam deixar parada. Allò m'ho feia el meu germà així, estones, i sempre li havia d'estar demanant per favor, i al final ho vam deixar així una mica parat. El Ferran Forés un dia em va dir, ja te la continuaré jo, però han passat els anys i tampoc. I s'ha quedat. Està allà i bueno, qualsevol rato que hauré de tancar-la perquè és que no... Home, però l'època aquesta dels Mitsubishi vas estar amb pilots bastant bons, no? O quasi tots els pilots bons. Arrel d'això, d'haver guanyat el Campionat d'Espanya, amb el Besòs i tal, doncs, bueno, se'm va començar a obrir portes. No podia fer grans projectes, perquè això ho feia estones, però bueno, aquí al català doncs, bueno, va haver-hi l'Oriol, va haver-hi el Zurita, va anar vinguent gent i vam fer coses molt maques. El Xavi Tanyà, vam fer el Campionat d'Espanya, vam subcampions també un any. Aquell any hi havia guanyat ell. Aquell any, aquell campionat era seu. Sí que nosaltres a la Baja vam punxar i allà
el vam perdre una mica nosaltres, però l'última carrera el Fuertes va fer una assistència il·legal, amb la qual aquell campionat era del Tanyà. Però bueno, això ja està passat, ho vam disfrutar, al final això no, no ens ho treu ningú i bueno. Aquí és on vas fer, per dir alguna cosa, el canvi de ja l'estructura més, més gran o estructura més... Sí, vaig fer una nau ja d'uns 400 metres quadrats, ja necessitava més espai, va arribar a tenir 7 Mitsubishis a casa a la vegada i bueno, ja fèiem coses més sèries, llavors també va arribar el Membrado, hem començat amb ell, amb el Zurita el 2010 guanyem el campionat de Catalunya. Amb el Membrado n'hem guanyat 4 o 5, crec, i bueno, hem guanyat també campionats de grupena a terra amb l'Eric Zimmer, hem guanyat campionats de rodes motrius amb el Pep Domènech, bon, diversos anys, i bueno, fins al 2017 que guanyem amb el Xavi Domènech. Bueno, també em va fer molta il·lusió, no? Perquè sempre guanyaves més o menys amb els mateixos i tal. Va ser un campionat que també el vaig viure amb bastanta il·lusió. I, bueno, així, més o menys. També vam quedar campions el 2018 de l'Evo Cup d'Espanya amb el Juan Carlos Quintana, un canari. Bueno, em deixo clar de coses entre mig, eh? Sí, no, segur, segur. Escolta'm una cosa, a part, has fet, com has dit ja diverses vegades, el campionat d'Espanya, però quasi tota la teva activitat s'ha centrat aquí a nivell de Catalunya, no? Fins no fa gaire. Bueno, hem fet, des de l'any 2005, hem anat a campionat d'Espanya, sempre. Vam estar molts anys fent asfalt i després vam començar la terra amb el Tanyà i després se m'hi va sumar el Forés. Amb la qual cosa, el campionat d'Espanya fins l'any passat ja hem estat a l'asfalt a la terra i ja hem estat. I l'any passat amb el Xavi Domènech que en vam fer diverses i bueno, també vam portar el Juan Carlos Quintana, el canari, que va guanyar l'Evo Cup. I hem anat fent coses. També hem anat molt a Mallorca. Vam estar amb el Toni Roca, que també vam guanyar el campionat balear amb el Porsche. Llavors vam estar amb l'Alberto Seguí, també. Que... A més, fèiem camp nacional d'asfalt, amb Alberto Seguí, amb el Fibrer, amb el DC3R5. I també ja fa diversos anys que amb el Quique Perelló fèiem campionat d'Espanya a muntanya. Hem quedat campions d'Espanya també de E1, diversos anys, amb el Ford Fiesta, i ara actualment corre amb el Porsche. I hem anat a fer el Fito de l'Europeu cada any i bueno. Hem seguit tot el campionat d'Espanya a muntanya. Ah, doncs amb aquest plantell de proves i d'allòs devies estar tot l'any voltant, sí, no? Arriba un punt que vaig haver de deixar la feina en el taller, de cotxe normal, i dedicar-me ja plenament a això. Ja fa 5 o 6 anys que només feia això, perquè és que no... Ja m'arriba un punt que em faltaven hores, gent que també m'ha vingut a ajudar, però bueno, tinc el defecte de que no sé delegar, costa molt delegar. Llavors, això què passa? Que ets un esclau de la feina. I bueno, en certs moments he hagut d'anar molt tanto. Jo sempre dic que a mi m'agrada cremar carreres, no vull que em cremin les carreres. que acostuma a passar, acostuma a passar. Faig tot amb molta passió, no sé delegar, a més soc molt autoexigent amb mi mateix. És un gran problema. Però bueno, intentar portar-ho bé. Bueno, tingut sempre l'apoyo de la família, ja que jo corria amb els meus pares sempre venien. No m'han pogut ajudar, però sempre han estat allà. És molt important que recorregis també. I actualment pues, la meva parella ha vingut sempre a les carreres. I quan hem tingut fills han hagut de venir a les carreres. És molt fàcil. O sigui, hi ha gent que m'ho ha criticat i no m'ho han acceptat gaire i he tingut problemes arrel d'això, però és molt fàcil. L'any fem 33, 34 carreres. Porto diversos anys fent 33, 34, 32. Tenim 34 caps de setmana l'any, amb el qual
no em queden caps de setmana. Si un cap de setmana corro amunt, el següent me tocava els altres. I els següents érem el Mallorca, i l'altre érem el Fito, i l'altre tocava no sé què. I a vegades sortia d'un ratll de terra i tot baixant del ratll pues, parava amb una pujada que teníem de muntanya. Baixava a Galícia i me parava a Astúries. I és lògic que m'hagués d'endur la família, a part que ha sigut un apoio molt fort, vull dir, la meva dona sempre ha fet el càtering, no sé què, el que ha necessitat un cafè, li ha servit un cafè, i bueno, també m'ha ajudat molt, molt, en realitat. I també, també per el que estic veient, que el teu sistema o estructura que has anat fent, tot i que t'hi has dedicat a això, la veig com molt familiar, no?, al final, el tracte amb els pilots, com fas totes les coses i tal com ho expliques, transmets aquesta passió, no?, d'estar en contacte amb la gent. Sempre ho hem fet molt familiar, inclús els dijous hem fet sopars aquí a casa i baixàvem els pilots i tal, i ens ajuntàvem. I quan no sigui així, doncs... pues, no sé fer d'altra manera. O sigui, sempre ha sigut molt així. En algun moment hem fet algun programa una mica tal, amb algun pilot, però és que, bueno, no hem franquejat tant. Ara vam tenir Qatar, que vam estar fent Qatar i tot això, però, bueno, són maneres, no? Vull dir, al final... I bueno... Sempre ha sigut molt familiar, l'equip. La veritat que sí. Escolta'm una cosa, va, preguntes així més de les que fem nosaltres. Un moment, alguna anècdota divertida que t'ha passat amb tots aquests anys de les carreres. Va, explica'ns alguna cosa divertit que t'hagi passat. Anècdotes, ens n'han passat moltes. Segur, segur. Però dies enrere el David Usón me'n va recordar una. Van fer una entrevista a l'Eloi Entrecales, que té allà una granja i fa formatges o no sé què fot. I el van entrevistar. I al moment de l'entrevista, el tio, clar, aquell any, ell va fer segon del desafió. Casa seva ens va guanyar, crec que eren per 4 o 5 segons. El tio es va enfadar. Casa minada i em va fer correr. Ens va guanyar perquè l'últim tram hi havia boira i el tram de casa seva, si no, ens guanya. I el tio es va enfadar molt. I l'altre dia en una entrevista encara va dir, el català ese, tramposo, que no fiem de trampes, el tio encara no té clar. I va ser molt bo perquè no vam córrer el ratll a casa seva. Però ja cada ratll ens van verificar. Ja. O sigui, cada ratll tornàvem a casa amb el cotxe. O aquell ratll, amb els organitzadors de la seva escuderia amb tot, però el cotxe, ens el van mega desmuntar. O sigui, vam estar tota la nit. Vaig carregar el cotxe, el motor, aquí, el culat allà. Vull dir, ens van desmuntar tot el cotxe. I el tio va estar tot el rato allà al costat, saps? I allà, a veure quina trampa sortia. Bueno, anàvem desmuntant, i jo m'anava rient. El tio encara es fotia més negre. I jo li dic, mira, Eloi, el agafo i dic, mira, ven, que te voy a enseñar dónde está la trampa. I el agafo, el porto allà i li ensenyo el volant i el bàquet. Dic, ves, aquí és on està la trampa, entre el volant i el bàquet. No hi ha nada més. Bueno, ens va fer aquí l'admissió. Instal·lació elèctrica, els arbres de lleves, la culata, la mida de la culata, els pistons, bueno, al final ja no quedava res. Els discos de fred i les barres estabilitzadores. No hi havia res més. O sigui, al final ho vaig haver carregat tot allà. El tio encara diu que fèiem trampa. Però amb aquestes, que nosaltres quedem la temporada, venem el cotxe, el Jordi Martí, i també guanya el desafió. El Jordi Martí el ven al Senra, i el Senra guanya el desafió. I després, quan el tenia el Senra, me truca un senyor de Galícia, i diu, no, soy el mecánico de Senra, tal. I mira, aquest... Estamos preocupados porque este coche corrió Basols, corrió Martí, nos corrió ahora nosotros, nos gustaría hacer un motor, pero es que va tan bien el coche, ¿qué tal? Y claro, queremos hacer un motor, que nos, a ver qué hicisteis y tal. Y, mira, la verdad es que no hicimos nada, el motor está de serie y tal. Bueno, con el kit que te daba y nos dio 137 caballos al banco y tal. Sí, sí, no, es que el coche va muy bien y tal. Allá la gracia era el caballo de los arbres de lleves. Duia politges tal, graduables, i duia un cavatge que me'n recordo que hasta marcava una mica la vàlvula al pistó, anàvem al límit, però era com més cavalls donava. I no tenia res més. Diu, es que hemos desmontado el coche entero
Todo el mundo nos decía que este coche era tramposo y no hemos encontrado nada. En cambio, tengo otro chico aquí que compró el Deloitte entre canales. Lleva pistones, lleva no sé qué. Hostia, es el lladre que te puede ser robat, ¿m'entens? O sigui, el tio duia tantes trampes. Havíem parlat vegades perquè el seu cotxe sonava molt diferent al dels altres. El tio anava amb tantes trampes que es pensava que tothom feia trampes. I ens va fer obrir el cotxe de l'abast. I va ser molt bo. Això va ser al cap de 3 anys o així. I, hòstia, i em vaig quedar allò, dius, hòstia, la mare que el va parir, no? Sí. Resulta que ell duia pistons forjats, no sé què em va dir, que allò, em va dir, en canvi aquell cotxe, ja va dir una cosa. I nosaltres pues, portàvem el kit de la copa, sí que el cotxe el teníem molt ben treballat a nivell de pesos, de tot, de jugar amb les alçades i les quatre coses que pots fer, i ja està. I aquell any vam guanyar perquè vam treballar molt tots, i anàvem tots a una, i va ser un any de treballar molt, si no, no guanyes, un desafí. Ens vam córrer molt, l'Àlex Aro, el David Usor, i tots els que anàvem, i bueno, va ser un any de treballar fort, i ja està. I quan treballes, guanyes. El desafí moltes vegades, quan corrien amb els 309 i aquestes coses corrien, es parlava molt de que els pneumàtics també feien molt, no? Sí, nosaltres ja vam entrar en un any que bueno, llavors anàvem als leaks i els cotxes anaven molt bé amb aquest tipus de pneumàtic. No sé, anys enrere hi havia compostos, aquí sí que bueno, vas acertar una mica amb el compost, i una mica el cotxe, la gràcia la tenies amb el taratge de l'autovolcant. Amb això sí que a cada lloc que anaves, amb això sí que jugàvem molt. Si anaves a Astúries, doncs havies d'anar amb una precarga, i si anaves a la Nucía, havies d'anar amb una altra. I poca cosa més podies fer aquell cotxe, la resta no es podia tocar. I la gràcia era això, tenir un bon taratge d'autovolcant a cada lloc per cada terreno, i els frenos i tot, a gust del plot, perquè nacional, hi ha molta grava. Si tu frenes sobre la grava, te'n vas a baix. Llavors sí que al Besòl li agradava anar al cotxe frenés molt poc. Anava amb un tipus de pastilla de freno, deixaven triar els compostos, anava amb el que menys frenava, per no bloquejar, simplement. I bueno, eren detallets, que ho sumes i bueno, feia que tot anés rodó. Va ser un any molt maco, vam aprendre molt i vam agafar molta experiència. És que, bueno, que les èpoques aquelles del desafí i totes aquelles d'allò, hòstia, era guapo, les carreres eren guapes, eh? Tot el que sigui copes és molt estressant, és molt exigent. Al final sempre guanyo el que més t'agrada. Tenir sort, has de tenir que tot et vagi bé, la mecànica t'ha d'acompanyar, però has de treballar molt, molt, instant, i aquesta vida d'ingurrada. I a més també una de les coses que passava molt, perquè nosaltres quan vam portar amb el Pep Alsina, que va guanyar la Marbella de terra, hòstia, jo me'n recordo que el cotxe que va comprar el Pep va ser el que havia portat el Moniente i el que havia portat el Solans. O sigui que sempre sortia un cotxe que era el que guanyava, no? O sigui, allò que quedava equilibrat perfecte i era el cotxe que... Tens unes limitacions a les copes i dintre les limitacions tens que buscar el màxim. I llavors també hi ha molt factor de pilot. Això també hi fa molt. Sortir i va. Hi ha gent que tindrà molt bon cotxe i farà el resultat que farà, sigui amb aquest cotxe, sigui amb un altre cotxe. Hi ha gent que té un límit de ritme i hi ha gent que té un altre. I bueno, això també hi fa molt. I un cotxe ben posat de lloc, evidentment, ajuda molt. I bueno, hi ha petites detalls que s'han de cuidar i si els cuides, els cotxes van bé. Sí, has de portar-ho tot ben posat de puesto. Va, Joan, alguna pregunta, tio? Esteu molt callats vosaltres dos. Sí. Perdó, tenies connectat el micro. No, la veritat és que molt interessant, vull dir, sentir amb en Quim la seva experiència i tot això, pues, és que jo crec que anava apuntant algunes preguntes, però tu mateix anaves responent amb aquelles explicacions, vull dir, per tant, jo he quedat plenament satisfet amb el que m'has dit
I, evidentment, sí, és un dels pocs que hòstia, se m'han acabat els arguments per preguntar, perquè ha anat molt bé, eh? Vull dir, tot s'ha de dir. Podríem passar, explicant coses, podríem passar hores, però... Per això, Quim, això. Quim, de tots els cotxes... De todos los coches que has llevado asistencia o que has tenido, ¿cuál es el que te ha hecho más ilusión o el que te ha dado mayor satisfacción? Quizá la Skoda. La Skoda ha sido un coche que es súper fiable, robusto, se mueve en todos los rangos y ya te digo, es un coche que me ha dado satisfacciones. Pues hemos ido a correr lejos, donde no puede fallar nada. O sea, estás en países que no encuentras ahí ningún recambio, nada, no puede fallar nada. Y la verdad que el coche se ha comportado muy, muy, muy bien. Hicimos dos carreras con Dani Sobal. Hicimos Asturias y Valencia, después de 8 años sin inactividad. Y bueno, él también... ayudó mucho a poner el coche a punto, es un gran piloto y entiende mucho de setups y tal, y bueno, ha sido un coche que hemos aprendido con él mucho y hemos trabajado y ha ido bien, Y escolta'm, i a més el vas portar tu amb un Sant Julià, no?, de cotxe zero? Sí, després de 17 anys de... va ser la dona, em va fer un regal i tal, i em van mig enredar. I bueno, vaig fer de zero les corbes i la veritat que vaig disfrutar molt, vaig reviure coses, que sensacions que ja se m'havien desaparegut. Hòstia, em va crear i em va despertar certa cosa que encara estava portant prou. Vull fer una pregunta. De tots els pilots que has estat, i no cal que diguis un nom, hi ha hagut algú que t'hagi sigut complicada d'entendre't per poder posar el cotxe, per tota la filosofia de les carreres i tot això? Un os, no? Trobar-te algun os d'aquells... No, en general sempre, bueno, hem intentat fer un setup per cada pilot. Hi ha pilot que te sap transmetre els cotxes, coses, i dit això, allò, i en base a això pots fer coses. Hi ha altres pilots que s'adapten al que els hi poses. No et diuen mai res, tot els hi va bé. Bueno, cadascú té la seva manera de fer i en funció de com és cada un de nosaltres. Hi ha taps que funcionen molt bé, que per l'experiència els tenim i tal, doncs els hi poses i aquella persona ja funciona. Hi ha altra persona que li agrada anar una mica més enllà i noto això, que si el cotxe roba d'aquí i tal. Llavors, a partir d'aquí treballes amb aquella persona i li adaptes, que ells es troben més a gust. Hi ha dos tipus de pilot, el que s'adapta i el que fa treballar i rumia tal, nota coses, i evidentment aquelles coses a tu, sobre el que et diu, fas, no? I, bueno, hi ha aquests dos tipus de pilots. Problemes no n'he tingut. La veritat que he tingut la sort també de tenir molt bona gent, o la gent que ha passat per casa, tots en general, molt bé. I bueno, he tingut algun problema. Bueno, quan te guanyen els altres, doncs, hòstia, el cotxe sembla que corre més el de l'altre. No és així. I a més, ara, amb els R5s, això, doncs, són tots iguals. Els de C3 són iguals, les coses tots són iguals. I aquí entra un fred a un, o un t'accelera, o... Bueno, hi ha més factors. En tota aquesta experiència que has tingut, no t'ha passat mai que hagis tingut... ho dic més clar, perquè en el món de les carreres a nosaltres ens ha passat, no? Llavors m'agrada compartir si a vosaltres també us passa, no? De tindre un pilot on estàs provant setups, estàs provant fent algunes proves i et dona una sèrie de sensacions que tu dius, hòstia, no ho sé, bueno, tu diràs, proves i agafes i proves el cotxe. I quan fas aquesta prova treus millor temps que ell, no? Llavors, hòstia, aquí tenim un problema, no? No sé si t'has trobat alguna vegada amb aquest problema. Sí, no això no m'ha passat mai. No acostumo jo a provar els cotxes en el tram, així, quan hem anat a fer, m'he dedicat a que ells rodin, facin el test i en funció del que me diuen adequem el cotxe.
Jo els he provat, però no he anat allà a agafar temps, ni a comparar, ni això. Això no ho he fet. Sí que alguna vegada ens ha passat, doncs, bueno, fer test, fer coses. Hòstia, venia algú que igual prova el cotxe, diu, no, això així, això, tal. I sortim carrera i, hòstia, fer tants segons pitjor que l'any passat. Hòstia, tornar a rectificar el setup que ja teníem fet i treballat i tornar a bé. Això a vegades passa. Què passa? Fas un test. Hòstia, passes tot el matí passant pel mateix lloc. Arriba que hi ha millora i milloraries anant amb el pitjor setup que haguessis. Perquè ja vas agafant, has passat tantes vegades. I és un dels problemes que hi ha al fer test. Que vas passant pel mateix lloc i inconscientment corres més. Et donin el que et donin. Sí. I aquí hi ha una mica el problema. És complicat. I pocs pilots saben posar el cotxe a punt en aquesta circumstància. Perquè tu te vas adaptant, que vas més de pressa al tram i pots anar amb la línia incorrecta al setup. I llavors, en carrera, empitjorar. I aquí, hòstia, és delicat, això. És delicat. Ha de ser un tio molt bo i molt sensible. De fet, és. Hi ha poca gent, eh? Poca gent. No, això potser passa més aviat en circuits, no? En circuits... Quan tens estàs allà al mateix circuit i ja, proves... Ja, passa el mateix, tenen telemetria molt bona, i a partir d'aquí sí que noten o no millores. Però què passa? Nosaltres anem a fer un test, passa tot el rato el mateix tram, al final estàs treballant rotllo circuits, però quan això ho apliques en un ratll que no hi ha cap tram igual, hi ha vegades que t'has equivocat. Sí. Moltes vegades no, has millorat el cotxe, però hi ha vegades que pots haver tingut error. Sí, bueno, també passa amb el tema de les notes del copilots, perquè a vegades fas dues passades i treus unes notes perfectes, però com passi ja tres vegades, ja les comences a canviar, que si això, que si sí. L'altre... Sí. Sí. Bueno, Quim... També confiança amb el tram. Sí. I, bueno, això serà molt en compte. A vegades és bo... El test, les primeres 4-5 passades són decisives. Perquè ja te comences a emborratxar de passades, ja pots empitjorar el cotxe. El primer, sensacions, corregir. Hòstia, tornem a tenir sensacions millors, vale. I a partir d'aquí hi ha poca cosa més. O sigui, nosaltres a vegades hem anat a fer test i en un matí tenir-ho tot clar. Allà, ja sortir de casa, bueno, provarem això, i anar allà, provar això, pam, això sí, això no, això així, i ja està. I d'allà ja anem cap a la carrera. És el millor. No pots estar allà tot el dia. Perquè, hòstia, hi ha un punt que pots tenir confusió. Quim? Perquè realment millora el temps, però el millor perquè ja ha passat 10 vegades. Ja. El millor es treu conclusions en poques vegades. Quim, com ves la temporada? ¿Cuáles son tus impresiones de cómo va a ir la temporada? Si va a haber temporada, que bueno, que sí que la va a haber, pero... No sé, a ver, a partir de septiembre o así, cómo irá. Algo de carreras esperemos hacer, alguna cosita, porque están todos en casa que ya no pueden más. Y bueno, el campeonato es corto, supongo, y de año es lo que hay que procurar por la salud. De todos y ya vendrán tiempos mejores, no pasa nada. Molt bé, escolta'm, Quim, ha anat passant el temps, cada vegada per dir alguna tot canvia i tot no sabem com anirà. Tens ara el tema de Qatar allà pendent, si seguim o no seguim, però cap on t'agradaria tirar? Com personalment, eh? Tornar a les carreres, seguir amb el que feies, què? Sí. Mira, ara l'any passat vam treballar molt, va ser un any molt dur, però va ser un any amb moltes satisfaccions, perquè, bueno, el repte aquest d'anar fora no és fàcil i comporta molta logística. Tinc sort que el Dani Solà em va fotre un cop de mà molt bo, tinc molt bona relació i ens vam embarcar en el tema aquest i el vam tirar endavant i ho vam treure molt bé. És complicat, aduanes, papeleos, no us ho podeu imaginar, és acollonant.
vas allà, no t'arriba la gasolina, han parat a la duana. No saps per què, hòstia. Bueno, a Qatar mateix no ens va arribar la gasolina, vam trobar una altra marca allà, un equip que ja... Bueno, que vam tenir sort, vam canviar el mapa i ja està. Però és complicat, és molt complicat. I ha sigut un any dur, dur, però molt gratificant. Al final, les coses, com més t'acosta, hòstia, més content quedes, no?, quan acabes. Però quan estàs pel mig és dur. Ves a altres països, tot amb contenidors. A Qatar vam anar amb avió. O sigui, anàvem amb l'avió de passatgers i els cotxes anaven a sota nostra. No ho havia pensat mai, però clar, són aquells avions que vas allà 9 persones de costat i el cotxe l'entra en una planxa, hi ha com una galsa, no? Vam anar estacant nosaltres i passen aquella galsa. Si allò passa, el cotxe què? Em va treure paraixots, em va treure l'escape, quatre coses, vale, vale. L'entren a sota, amb unes guies, el posen a sota. Portàvem 2 cotxes i portàvem 8 palets. Bueno, vam anar a Qatar, el rally tot molt bé, vam fer segons, vam estar fent test, perfecte. I en principi hem de fer Qatar i prou. Però van quedar molt contents i tal, i ens van proposar fer Jordània. Llavors, clar, el cotxe va quedar allà i ja no el van tornar cap aquí. D'allà, i acabava cap a Jordània. Clar, els reis estaven enfadats, no pots anar amb carretera. No, perquè no. Una altra vegada amb un avió, tu. Volta-la amb un avió i per acabar, cap a Jordània. A Jordània va ser un més complicat. Sí que estàvem en una zona que hi havia seguretat, però clar, allà, a l'hotel, de les 7 o 8 persones que anàvem en 15 dies, hòstia, costava 10.000 euros, tu. Vam trobar un hotel a 80 quilòmetres, doncs clar, anàvem a una part superxunga, no? Però bueno, t'has de buscar una mica la vida. Cada dia fèiem 80 quilòmetres per anar a dormir, tornàvem. I veus, hòstia, molta misèria, eh? Vam veure la canalla venent al costat de les carreteres, els cotxes sense llum, sense far això, van per on volen, i us enfilats al techo dels cotxes, bueno, veus, hòstia, més durillo. I després vam fer Estorga aquí, per fer test de cara a Xipre i Langres, perquè hi havia el peron de l'estiu, i després vam fer Xipre. L'experiència en què som campions del campionat FIA de Mig Orient, el MER, i bueno, va guanyar el NASA, el campionat. I una experiència molt maca, vam viure de tot. O sigui, ens va passar de tot, però mecànicament, i l'equip va respondre a tot perfecte, el cotxe perfecte, el tio ens va felicitar a l'última carrera, diu, no, no ens havia passat mai, en un any no tenia cap problema. I això ens va donar una satisfacció personal molt gran, molt gran. I ja t'ho dic, ha sigut una experiència maca. Aquest any volien repetir, volien un cotxe nou, i ara a principis d'any vaig vendre l'Skoda. Però ara ha passat tot això, bueno, hem parat tot, el Rally Qatar ja s'havia fet, s'ha anul·lat, i a principi ells aquest any la Federació de Qatar no faran res. A nivell d'això, del projecte de ratllis, això queda parat, i bueno, i ara a veure si al setembre o així arrenquem a fer alguna cosa i farem alguna cosa català. I bueno, anem fent cosetes per aquí. En principi, si es fa alguna cosa al català, doncs farem alguna cosa aquí i ja està. I de cara al futur, doncs no ho sé. Jo cada vegada tot em va més cara amunt, ens anem fotent grans. Porto 20 anys dedicat als altres. Algun moment m'hauria de dedicar-me una mica a mi. Ja, el que ens quedi en qualitat de vida, doncs sí, em faria il·lusió fer alguna cosa de Legends, alguna cosa així, sí que em faria il·lusió. No ho descarto, més endavant, doncs, fer algun rally de Legends, això. Jo amb un rally de 2 a l'any en tinc prou, no necessito pas campionats ni res, però sí que, si vaig tinguent més temps, doncs sí que em faria fer alguna cosa. Molt bé. Doncs bé, escolta'm, ja queden ja 4 minutets de l'horeta que fem normalment de programa. Doncs bueno, pues ara ja ens has fotut aquí que et tenim que veure carreres, et tenim que veure d'una altra vegada corrent, tio. quin cotxe agafaries? Va, quin cotxe agafaries? Quin cotxe et faria il·lusió? Em havia fet il·lusió recuperar el meu Evo 5, però ja ho he provat diverses vegades i crec que em serà impossible. Llavors, no sé, si em fes un cotxe
ha de ser amb turbo, un cotxe amb turbo i tal, perquè m'agrada, i pel tema amb manteniment, doncs, bueno, té poc manteniment comparat amb un kit car o un cotxe ja així atmosfèric. Igual, el repte que m'agradaria fer és fer-me un Subaru. Sempre he tocat Mitsubishis, tota la meva vida, i ja vaig fer un Evo 5, que ara el teu Josep Maria Soler, i he fet coses. No descarto un Subaru, m'agradaria poder fer un Subaru. Un 5-5. El primer, dels primers o dels segons? El segon, el primer Impreza. Sí, aquell model m'encantava, el 4 portes, que havia portat el Sainz, el Matt Rai, i, bueno, el de la Vila, i tota aquesta gent, com recordo aquí als Catalunyes, hòstia, era un cotxe que m'havia fet disfrutar molt. Cotxe que personalment, hòstia, esperava com passaven. Després, com van passar semioficials i equips privats, també, hòstia, jo ja els esperava com passaven. És un cotxe que m'agrada molt. Un cotxe potent. Si faig alguna cosa, ho he de fer creure. No sé, ja m'ho dic. Molt bé. Ho deixem aquí. Pues escolta'm, Quim, moltíssimes gràcies per estar aquí al programa de Cop de Gas i xerrar un rato de carreres, que és el que ens agrada. I amb tu ha sigut espectacular, perquè hem parlat de la part de com a pilot i de la part com a responsable d'equips i d'assistències, que és el maco. Un munt de coses, però sí, és impossible parlar de tot. Són molts anys i la veritat que, bueno, hem fet una pinzellada perquè no, necessitaríem moltes hores més. A casa, dies enrere ho mirava. Han passat 43 copilots i 23 pilots. Bueno, molta gent. Nomenar-los a tots, parlar de tots, ens duria moltes hores. Però bueno, sí que agrair-los a tots. Al final, la base de l'èxit que hem tingut i de les coses ben fetes, pues és un gra a sobre de tots. Al final, entre tots hem adquirit experiència, hem fet coses i tothom ha posat la seva part. I jo crec que hem sigut una petita gran família MC Racing i bueno, hem funcionat així. Molt bé. Pues Quim, moltíssimes gràcies per atendre'ns. I res més, fins aquí el programa d'avui. Deixem amb l'anunci del patrocinador que tenim i a tots els compagaceros fins la setmana que ve, tu. Molt bé, un plaer, Quim. Ha estat un plaer parlar de haver-te sentit. Programa. Faci molt bé. Vinga, doncs. Una abraçada. Una abraçada. Adéu. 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 ¿Necesitas una llave del coche o de la moto? ¿Te han forzado la cerradura? Egine, tu llave al momento. Egine, especialistas en llaves y cerraduras de automoción. Llaves con mando, con chip, carcasas, antirrobos, cerraduras de seguridad para furgonetas. Egine, electrónica y seguridad del automóvil. Más de 50 años de experiencia. Egine, en Diputación 401 de Barcelona y en la calle Cobalto 50 de Hospitalet. Infórmate en nuestra web egine.es.